en aquesta roda de premsa de presentació de la llista de la candidatura d'Unitat Popular, de la llista que la CUP presenta a les properes eleccions municipals del 24 de maig. Com sabeu, els 5 primers llocs de la llista van ser escollits en un procés d'elecció participatiu, on tota la ciutadania de Figueres va tenir l'oportunitat d'escollir qui volia encapçalar la llista de la CUP. Sobre aquesta llista, ja la majoria de membres són aquí, alguns avui els excusem, no hi han pogut ser. Veureu que és una llista diversa, d'edats també diverses, i especialment el que podem destacar és que som persones, totes i cada una de nosaltres, compromeses amb Figueres i compromeses especialment amb el teixit associatiu de la ciutat. No només el teixit associatiu, sinó també els moviments socials i de lluita, al cap i a la fi, per una Figueres millor. El fet que ens uneix principalment a totes les persones que en formem part. Com també ens uneix, evidentment, el compromís amb el projecte de ciutat que la CUP portarà a les eleccions del 24 de maig. Tots els membres de la candidatura prenem un compromís no només amb Figueres, sinó un compromís amb el que hem anomenat els principis per a una candidatura municipal. Així doncs, de forma pública signarem aquests 12 principis que podeu veure aquí, que no us els explicaré tots, però bàsicament són 12 principis que són les bases de l'acció municipal, les bases de l'acció política de la CUP. A destacar, els regidors i les regidores només podrem ser regidors durant una legislatura. Entenem l'exercici de la política, la participació en política, com quelcom temporal i no com quelcom que esdevingui una professió. També un punt a destacar és que els sous institucionals, ja sigui per regidors o regidores, com de les designacions per grup municipal, és l'assemblea qui decideix quin és el seu ús. L'assemblea és sobirana i és qui decidirà quina és aquesta veu que portem a les institucions. També l'assemblea tindrà el dret de decidir si la tasca dels regidors i dels seus representants a l'Ajuntament s'està desenvolupant de la forma correcta o si d'altra banda les persones que estem encapçalant, que estem representant a la CUP a l'Ajuntament no estem fent-ho en les línies que marca la candidatura. D'altres tasques, d'altres eixos municipals, el nostre compromís amb el país. Sempre ho hem dit, la CUP sempre estarà compromesa amb totes aquelles accions que calgui fer per aconseguir la independència del nostre país. El 24 de maig és un primer pas cap a la independència, el 27 de setembre tenim una altra cita amb les urnes i des dels ajuntaments, des del municipalisme, creiem que és imprescindible també aquest compromís amb l'alliberament nacional. El compromís no només és amb el país, sinó també és amb la societat, amb les persones, amb una Figueres on s'hi pugui viure millor. Així doncs, tot el vincle amb les lluites populars, amb els moviments socials de defensa del territori, de defensa de drets dels treballadors, entre moltes d'altres, són també un dels punts que presentem en aquests 12 principis d'acció municipal que avui tots els membres de la llista presentem. Última cosa, avui en presentem 23, però la CUP som molts més. La nostra acció és una acció institucional, però també és una acció al carrer. Per tant, és una petita part del que és la CUP.